Aquestes són les cames de l'atleta Llorenç Llebrés, que ha quedat tercer a la camí de cavalls. Ha fet 185 quilòmetres en 21 hores. Com estàs, Llorenç? Home, ara estic més tranquil, perquè són hores d'angoixa, hores de nervis, hores d'il·lusió. Vols mostrar tot el que has treballat durant tot l'any i bueno, t'intentes treure pressió, però estàs jugant a casa i sempre agrada bueno, quedar bé amb els teus. La cursa es pot fer corrents, però també es pot fer xinutxano en plan turista, eh? Sí, sí, de fet, la majoria de corredors que venen aquí venen a fer turisme, esport, i molts d'ells, inclús he parlat amb un que dorm a la nit per poder fer tota la volta de dia i així poder gaudir de totes les cales i platges. Quina illa, quin jardí que teniu al costat de casa. Sí, és impressionant, i més quan el temps acompanya, perquè l'any passat van tenir molt mal temps a la cursa, però enguany, bueno, segur que més d'un arriba diverses hores més tard per distraccions així. Molt bé. Camí de cavalls a Menorca. No us ho perdeu a partir d'ara a Temps d'Aventura. Divendres primaveral a Ciutadella. La plaça d'Espins bull d'ambient, de nervis i de temperatura. L'estiu s'ha avançat inesperadament i això no agrada a cap dels corredors pros inscrits a la Trail Menorca Camí de Cavalls. Al davant, 185 quilòmetres rodejant tota l'illa, d'oest a est, de nord a sud. Cada cop són més els atletes que es presenten a la línia de meta amb fills, com per exemple Laia Diez. Bueno, difícil, sempre és difícil. És una cursa molt llarga, molt exigent, són moltes hores, entren molts aspectes, des del mental, sobretot, el físic i moltes altres coses externes, i ja veurem, l'objectiu és acabar-la i sobretot disfrutar-la. El millor de tot és l'espectacle visual. Sí, és espectacular Menorca. Jo estic enamorada de Menorca des de fa uns quants anys, ja és com una segona residència, i sí, me la conec bé i és cada punt, tant de dia com de nit, tant al nord com al sud, és preciosa. Això només és la costa nord, eh? Falta la costa sud. Aquest any, bueno, que és diferent, comencem al migdia, la calor apretarà molt, vinc amb problemes als peus, que ho hem arreglat una mica amb plantilles noves que vaig provar només ahir i m'he decidit de provar les noves a veure què passa, perquè tinc els peus molt cabos. Intentarem fer una carrera conservadora per la calor, sobretot, molta hidratació. El terreny és molt pedregós, les costes, sobretot, al principi, els primers 70 i al final també. Però conèixer el recorregut té avantatges o no? Bueno, té les dues coses. Saps on hi ha els trams més durs, però també saps el que et ve. I a vegades a nivell mental, saber el que et ve, a vegades t'ajuda una mala passada. No? Però bueno, a priori és més ventajós que no dolent. I pressió en tens? No, la veritat és que no. Altres anys sí he tingut més pressió. Ara, bueno, fa dos anys, l'any passat no vaig, per diferents motius, no vaig poder córrer i la veritat és que a nivell de pressió m'ha anat molt bé. Aquest any no tinc cap pressió. A més, venen corredors de primer nivell mundial, que la pressió té que ser per ells. 185 quilòmetres, què penses ara? De tot. En 185 quilòmetres et passa tota la vida pel cap, no? Però tens moments bons, moments dolents, moments que penses en la cursa, moments que penses en qualsevol cosa menys en córrer per distreure't i perquè el cap no et jugui una mala passada, no? Núria Piques ja estava inscrita, però finalment va participar en la competició de la cara sud de 85 quilòmetres que començava l'endemà. D'aquí uns minuts ens ajudarà a fer feina. Molt nivell aquest any. Antoine Guillon, campió del món d'ultratrails, al costat del nord-americà Michael Guardian. Els dos coneguts atletes, que superen els 40 anys, es van iniciar en les maratons d'asfalt, però a poc es van passar a l'alta muntanya. Tot preparat per la sortida. Els primers quilòmetres són pels carrers de la ciutat. Els participants reben els crits d'ànims d'amics, familiars i públic en general. Val la pena gaudir d'aquests aplaudiments perquè a partir d'aquí la solitud serà una fidel companya en una bona part del recorregut. Just sortir de Ciutadella, el canvi d'escenari és radical.
En primer terme, el grup que ja s'estira i, al fons, el pont d'en Gil. És un traçat que té bastanta història, perquè ja des de fa... Bueno, ja té més de 300 anys que hi ha els primers documents que xerren ja des camí de cavalls, que, bueno, per anar a les torres de defensa, que els anglesos el van fer, es va deixant desús, es va anar deixant en desús, i des ja fa uns 20 anys cap aquí, pues, moviment social, a través de coordinadora de camí de cavalls i la gent així, pues, s'es anar recuperant, i ara ja tenim el que és un traçat, un GR homologat, obert a pal lliure, pues, perquè ho puguen gaudir pues, tothom, els menorquins i la gent que ens visita. El camí de cavalls és una de les joies que té Menorca. És un camí que té centenars d'anys d'història i que travessa molts dels espais naturals més singulars que té la illa. Llavors és un camí que fa la volta a Menorca per la costa. El que sí que està clar és que és d'origen militar, enllaçava diferents punts de vigilància costaners, ve a ser més o manco una ronda litoral, i abans s'utilitzava per ús militar o de vigilància, i avui en dia és una manera d'arribar a moltes platges que estan pues, apartades, de difícil accés, o que no se pot arribar en vehicle, només caminant o també per la mar. Es tracta d'una ruta perimètrica d'uns 185 quilòmetres. Al llarg del recorregut ens anirem trobant les famoses portes de pas, que sempre s'han de respectar. Els corredors volen fer la prova de pressa, però fins i tot l'atleta guanyador de fa 2 anys recomana una mica de tranquil·litat. És una ruta que es pot fer xinuxano, també. Sí, sobretot és més recomanable fer-la xinuxano que no pas correr, no? Xinuxano se disfruta, veus més, te pots aturar a les platges, te pots banyar, avui no hi haurà temps per això. Realment, la millor manera seria fer-lo a poc a poc. En general, la gent sol fer-ho en bicicleta, a cavall, però caminant és on més se pot gaudir de les platges i les diferents etapes. Si se vol gaudir perfectament, s'ha de plantejar fer ja unes 5-6 etapes que puguis caminar uns quants quilòmetres cada dia, però jo crec que 6 etapes se pot fer tranquil·lament qualsevol persona, mínimament que vagi a caminar una mica, i la pot disfrutar perfectament. El francès Antoine Guillon marca un primer ritme altíssim amb Eugeni Rosselló i el nord-americà Guardian. La primera part del traçat, el de la cara nord, és un dels més durs de tota la cursa. Estem a la part nord, que és una part molt atractiva visualment, però dins de les etapes que hi ha del camí de cavalls que volten tota l'illa, és possiblement un dels trams més difícils per la calor i pel terreny, que és bastant dur i molt pedregós. Duresa que no sembla notar l'atleta francès, que comença a obrir forat amb els rivals. A la zona de Vinimalà, al quilòmetre 43, el subcampió de l'any passat ho deixa. Ya plegó. Sí, ¿por qué? Tengo un problema de los pies. Bueno, llego hasta aquí, felicidades. Sí. Claro que sí. Es que tienes paus destrozados. Sí, igual. Seu. Va, quin mal. Però has gaudit? Sí, sí, l'any passat vaig gaudir més. Que... Mira, l'any passat. L'any passat vam arribar jo el segon i el tercer, amb el Miquel Àngel. Aquí sí, crac? Tinc tot un flat, tio. Tinc destrossat. Clar, tot l'impacte ho feia amb això, tio. I t'ho diré igual. Aquest també està destrossat. En totes les pedres em moro. Me'ls havia de treure, em feia un massatge. Tornava a córrer topes, tornava a agafar. Aquesta dutxa improvisada ha de ser, no? Va molt bé, sí. La calor només dura tot, sí, ara fa molta calor. Ahir és castell. Esperem que a poc a poc vagi baixant una miqueta la calor. Què tal ho portes? Prou bé, sí? Encara és pronte, encara queden molts quilòmetres. La calor i el sol de justícia de tot el cap de setmana van ser uns aliats perfectes per la qualitat de les imatges. Però un dels pitjors enemics dels corredors, que havien d'hidratar-se constantment. La primera classificada en categoria femenina, Laia Diez, ho està passant molt malament. A l'avituallament rep el suport de tothom. Estàs valent? Sí. Fes la sal? Agua. Tot ara, un altre? Va. No, tira't el cap directament. Vols que te posem un gel una mica dins la gorra? No cal. Gràcies, no? Ja està. Digue-li, va, mama, hombre, ja està bé. Digue-li, a tope. I guapa, mama, suada, també. Ai, digues, quin pasta.
Torna a veure aigua, noia. També l'anima Núria Piques. Les ulleres, les ulleres. Hi ha un got d'aigua, sencer. Hidrata't, eh? Que agafa una càmera del temps d'aventura i... Vinga, va, el trote. El trotecillo, eh? El trotecillo. Que queda molt, eh? Ja ho sé, ja. Uau. Que l'ous he agafat, tio. Sí? Hi ha l'ogen aquí, eh? Sí, està... Què és la calor? El ritme. La calor, la calor. Et mata. Sí, sí. Bueno, ara baixarà. Ara baixarà. Fa un globus, tio. Has passat lo pitjor, la costa nord. Has begut i tot. Sí, però em quedava sense, perquè porto dues a 33. Va, va, va. Vinga, anem, correm una miqueta, suau. Fa molt que t'ha passat. Que estic així? Sí. Home, és així. 10 quilòmetres. No com faci. Passarà, no? Sí. Les ultratrails són com una muntanya russa. A voltes estàs malament i a voltes... el primer baixón i ja veuràs que ara ve un terreny no tan tècnic, la calor baixa i segur que et recuperes. Sobretot hidrata't, menja molt, regula el ritme i pensa que el patiment és momentani i la glòria és per sempre. Sobretot no posis en risc la salut, eh? Fotis tonteries, eh? Vinga, caminant a les pujades. Vinga, eh, laieta! Amb seny, eh? Amb molt de seny, eh? Vinga! Gràcies, guapa! Som-hi! Força! Pajarón del copón. Pobre. Què, refeta? Bueno, una mica millor. Això sí. Els ànims influeixen, els ànims que et donen? Sí, sempre és molt positiu. Et dona molta força. Sí, sí que és important, sí. Bona sort. Gràcies. Ale, ale, vinga, eh? Que vas bé, va. Andrés. Sí, los idos tranquilos. Sí, vamos tranquilos, pero... Va, yo te acompaño, Andrés. Pero... ¿Quieres que vayamos andando? No. Vete, vete, Alberto, vete tranquilo. Vete tranquilo, si no me bien, voy. Si no tengo nada, no tengo nada. Pero me fastidia mucho. Andrés. Venga, yo te acompaño a comer un poco, a beber y... Y está Dani ahí, a ver si os hacéis los dos, venga, tío. Por favor, no retiréis. Venga, venga, Andresito. Venga, vamos a lucharla, Andrés. Vamos a lucharla. Venga, chico, va. Venga. Venga, Andrés. Venga, Andrés. Fuerza. Venga, sigue. Ánimo, venga, chicos, gracias. Vamos, Andrés. Gracias, Nuria. Venga, ánimo, que vais bien. Vais bien. Bueno, pues va, poco a poco vamos allá y ya verás que te recuperas. Si pierdes 20 minutos no son nada, ¿eh? La lengua como un trapo. De seca, pues va a beber. Va. La Núria no va parar de córrer, de gravar i d'animar. No em diguis que ens has fet de càmera del temps d'aventura. Sí, avui m'estreno. Què tal ha anat? Molt bé, molt bé. Estaven sí. Tremolant, pensava que havies ja anat cap a Maó. No, Maó demà al matí. Ja. Bueno, espero que els plans hagin sortit bé. Sí, home, jo espero que sí. Home, soc bastant despistada, però... Et fitxem, eh? Home, perfecte. Per la pròxima cursa. Mira, així van a Catalunya Ràdio, més o menys, eh? Molt bé. Després la veurem fent la seva feina. Ara volem saber molt més del lloc concret on ens trobem. Estem a la costa nord de Menorca. Darrere nostra tindríem la zona d'escap de cavalleria, que és la part més al nord de Menorca, més o manco a la meitat de la costa nord. Estem dins la reserva marina, tota aquesta zona que veiem marítima està protegida, i acabant de veure la platja de Cala Pregonda, que possiblement seria una de les platges favorites dels visitants que rebem en l'estiu. Avui s'aprecia més que no hi ha gairebé gent i els mesos d'estiu està gairebé més ocupada. La ruta del Camí de Cavalls et permet descobrir la gran diferència que hi ha entre la costa nord i la costa sud de Menorca. La diferència és abismal. Per començar, el substrat geològic de Menorca és molt variat, molt divers.
Tota la costa sur és un tipus de substrat calcari d'una època molt més moderna i tot el nord és un mosaic de substrats geològics molt diversos que agafen molt de segles geològics d'història, d'eres geològiques diferents. Jo, sincerament, m'agrada molt la cara nord perquè és més dura, és més salvatge, té uns acantilats, unes vistes impressionants. Quan la mà està una mica maleita, és guapo de bé, però també al sur me queden les platges d'en Marana Blanca, Cal en Turquet, Esteler, m'encanta. Són zones d'aquestes que allà te pots seure en tranquil·litat, mirar la mà, vas a una altra dimensió. Tot i que la manera més recomanable de recórrer el camí de cavalls és a peu, la veritat és que també té molta fama el traçat en BTT. Els 185 quilòmetres estan molt ben marcats i la majoria del traçat és ciclable. El fet que no hi hagi grans desnivells enganya, perquè el recorregut total és molt més dur del que sembla. Què tal el camí de cavalls en bicicleta? Durillo, sí? Es fa durillo. És molt rocós aquesta zona. Bueno, aquí justament aquest tros és d'arena, però sol ser bastant rocós i es fa duret. Si comparat amb península, és bastant rocós. Pepe, és molt millor caminar o anar amb bicicleta? No, molt millor amb bici. Sí? Sí, sí. Per què? Què té de bo que no tingui... Vas més ràpid i veus més paisatge, sí. Corrents, és més difícil. Més, no tens temps a fer tant de tros. Sembla un camí molt tècnic per això, eh? Sí, sí. Per la bici sí, ja que ha de tenir tècnica. És tècnic, Jordi? Sí, sí, bastant. És molt ratonero, això d'anar a fer molta curva, pujar, trialera també. Hi ha que ser un poquet de totes les tècniques perquè si no arribes, no arribes a bon port. La cursa més llarga tenia dues sortides i dos tipus d'atletes. A les dues de la tarda sortien els pros que lluitaven per la victòria i a les 9 del matí, 5 hores abans, els que intentaven acabar el més sencers possible. ¿Cuánto tiempo llevas? Hemos salido a las 9 de la mañana. Y creo que son sobre las 5:30 ahora, más o menos. Entonces, calcula, más o menos 9 horas. Voy un poco peor que el año pasado de tiempo, porque me he cargado las piernas, pero creo que lo conseguiré otra vez, porque esta isla es maravillosa. Vale la pena venir otra vez aquí a conseguir esto. Oye, ¿ser el último da mucho palo o qué? No, la verdad que no, porque a mí correr no me gusta. Yo he salido corriendo porque toda la gente iba corriendo, pero luego sigo andando, yo a mi ritmo. Si se van, que se vayan, yo a mi ritmo. Abans de la meitat de la cursa, alguns pros, amb un ritme molt més fort, arribaran a atrapar els corredors que han sortit a les 9. Sorra de color vermell, encara som a la cara nord. La platja que hem vist és la platja o Serenal d'en Ferragut. Té una arena molt més vermellanca, tot més com a més daurat. Els residents menorquins tenen molt clar quina és la millor època per visitar l'illa. La primavera, sens dubte. Maig, juny o setembre, octubre. Molta gent no pot triar quan té les vacances i per això hi ha aquest cúmul de gent en aquestes temporades. Per mi, i com que estem xerrant del tema de camí de cavalls, primavera pot ser més perquè els dies són més llargs, hi ha més llum, però és una època molt, molt bona. I tardor, els dies són més curts, però la mà està més calenta, així que es pot nedar a gust. Què més voldrien els participants que tenir un minut per banyar-se? La camí de cavalls és una competició molt dura. És dura, però no pels grans desnivells que té, que no en té, sinó que per la varietat de terreny que hi ha. Hi ha trams de pedra, hi ha trams de boscos, de senders, molt de puges baixes, i això és el que fa terror molt el ritme. I es fa dur a nivell muscular perquè fatiga bastant. Cap al final de la costa nord... ens espera un màgic moment crepuscular. Ens trobam en el cap de Favàrits, que seria la part nord-est de Menorca. Té un paisatge molt singular. Geològicament és una cosa pràcticament una part única de l'illa i bé, és única en les Balears també. I estem dins del parc natural de l'Albufera del Grau. És una zona protegida. Com heu apreciat, hi ha unes platgetes molt, molt tranquil·les, no hi ha gens d'urbanització i és una zona favorita dels menorquins i els visitants. I possiblement la zona del far sigui un dels llocs més fotografiats a part de les platges.
Entrada la nit, l'activitat en els avituallaments també augmenta de manera considerable. Temps pel massatge, per alimentar-se, per reposar. Había quedado un duro camino, pero todo va bien. Sí, sí. Todo va muy bien. Ahora un poco dura la noche, pero bueno, vamos. Todo pasará, sí. Gracias. I algú que pràcticament no s'atura, el francès Antoine Guillon. Durant el dia molt distreta, perquè és tan maca que et distreus molt fàcilment. I l'únic que sí que he vist que, ostres, la gent al principi ha sortit molt, molt ràpid. I m'he trobat després bastanta gent pel camí, bastants cadàvers, pobres. És una cursa que t'has de dosificar molt bé, perquè la cursa comença al quilòmetre 100. Vull dir, encara no ha començat la cursa. Dissabte, de bon matí. Estem acostumats a veure-la en curses llargues, molt llargues, però pensant en la ultratemporada que l'espera, la Núria finalment va decidir apuntar-se a una cursa més curta de 85 quilòmetres per la costa sud. Tota la part sud de Silla, el que a Menorca deim migjorn, bàsicament és una zona de formació calcària, té una sèrie de barrancs, i aquells barrancs formen unes caletes generalment molt petites i estretes que tenen una arena molt més blanca. El camí de cavalls és naturalesa, el camí de cavalls és tranquil·litat, el camí de cavalls són imatges idíl·liques de platges amb arena blanca, tenim una mà supertransparent, superbonica, és un poc el gran tresor que tenim aquí a Menorca. També tenim en marxa tota una sèrie d'estudis de veure quin és l'impacte que hi ha damunt del camí de cavalls pel seu ús. Ja sigui ús de persones que l'utilitzen per fer senderisme o que fan rutes de cavall, com un ús com aquestes curses que s'estan produint aquests dies. Moltes curses i molts atletes per un mateix camí, però és fàcil identificar-los. Aquí, la primera dona. Abans no estava massa bé i ara ja sí. Però ja sí, estic fet a pols, eh? Però amb ganes d'acabar ja. Molt bé. Sí. Vinga, bona sort. Fins ara. Gràcies. En aquest punt, la Laia Díez feia més de 20 hores que competia, patint el que no està escrit. I el primer a punt d'entrar. Ooh, I'm tired. Yeah? Yes, I want to finish. Are you going to swim to the sea now? After. When you finish? Yes. Ah, oui. Good idea. Strong, huh? Because it's flat. And there are a lot of rocks. It's the first time. Yes, first time for me. Yeah. Good luck. Thank you. Antoine Guillon, 19 hores 18 minuts, nou rècord de la cavall. Wow, je suis très content du résultat, ouais. Je n'étais pas sûr de pouvoir courir si vite, aussi longtemps. Mais il faut dire que le paysage était fantastique, hein. J'ai beaucoup apprécié et la nuit était formidable avec la pleine lune. C'était super. Température agréable, j'ai mis le manche longue dans la nuit, j'ai eu un peu froid. Una hora i mitja després entrava el segon classificat. So happy to make it around. I had a couple accidents and fell and got lost and just all kinds of stuff and felt terrible, but that's what it's all about. You just keep going forward and eventually I started feeling better. I tercer, un atleta menorquí de 48 anys. L'any passat vaig tenir pressió, però enguany n'he tingut tot el temps, perquè quan passes a un que coneixes, que saps que és millor que tu, que ha fet una sortida ràpida i s'ha fos abans d'hora, saps que estàs fent alguna cosa important, i en passes un altre, i tots els coneixes a tots, i jo no sóc ningú, i t'emociones molt, i tens que controlar les pulsacions. Bueno, hi ha cares que ja veus que no se recuperaran, però penses que tu també pots defallir fàcilment en qualsevol segon de la cursa. Núria Piques liderant la seva cursa i travessant les típiques platges de sorra blanca de la cara sud. Amb bon ritme va sortir, amb bon ritme va arribar. Fora l'aplaudiment per Núria! 8 hores i 10 minuts per fer 85 quilòmetres amb 1.200 metres positius, amb molta sorra i més calor. Dura ho sabia, eh? Sabia, venim a buscar un bon mal de cames, a gaudir de l'illa, i així ha estat. El que passa que la calor ens ha perjudicat una mica. Punt i a part per la guanyadora de l'Ultra, 27 hores i 28 minuts de no parar. El 2014 havia abandonat, no volia abandonar. Era impossible, no passava pel meu cap.
i l'Elisa m'ha ajudat molt. Ha estat a cada avituallament tota la nit, seguint-me, recolzant-me, i va, una miqueta més, i al final he acabat, al final he arribat a meta. Ja hem vist que la ruta es pot fer en 20 hores, però potser és més recomanable fer-la en 20 etapes per conèixer ben bé l'illa i, si cal, defensar-la. Explica'ns quina és la part de Menorca que més t'agrada. Jo, si hagués de triar, el que faria és fer un recorregut per tot el Camí de Cavalls, perquè és una manera de descobrir tota la diversitat d'espais que hi ha a Menorca i de descobrir la seva riquesa natural. Cadascú té la seva part favorita. S'estampa, diguéssim, típica de Menorca són les platges tipus Macarella, Macarelleta, que són aquells blaus i aquells tons turqueses i diferents colors de la mà, amb espinars verds i la platja blanca. T'agradaria sentir aquesta música des de la mítica línia de sortida de Bagà? T'agradaria ser un d'ells? Si ets un ultraatleta de muntanya i en el seu dia no vas poder aconseguir el dorsal per córrer l'Ultra Pirineu, ara tens una última oportunitat. Temps d'Aventura té 4 dorsals gratuïts i un exclusiu training camp amb Núria Piques. És cert, això que és cert, sí. És cert, i a més és a la Vall d'Avui, un indret excepcional per preparar qualsevol cursa de muntanya. Mitjans de juny, sí. Un training camp, un Trek Festival, i esperem compartir-lo amb aquests 4 guanyadors. Si vols ser un d'aquests 4 afortunats, només has d'entrar a la nostra web i enviar-nos un vídeo com aquest. Hola, bones. Soc el Raúl Arenas de Tàrrega, soc un corredor de ultres, no massa en curses. I explicar-nos per què vols córrer l'Ultra Pirineu. I el motiu per què m'agradaria venir és per entrenar amb el Núria. És una de les coses que sempre he volgut fer. Ella és la que em va inspirar a córrer amb una frase que sempre diu: si pots somiar-ho, pots fer-ho. La Volta al Pirineu per mi seria un somni que m'agradaria complir. Tens una setmana més per fer-ho. Per la setmana que ve tenim una proposta del Tot Pirinenca. Primer agafarem el tren del Lleida a la Pobla i a partir d'aquí anirem a la recerca del llac més amagat. El cinquè llac és una ruta molt nova pels Pallars, de més de 100 quilòmetres, però dissenyada per fer-la amb tota la tranquil·litat del món, coneixent el país, els llocs més emblemàtics, la seva gent i la gastronomia d'alta muntanya. Caminar pel Pirineu més màgic dijous que ve a Temps d'Aventura.